El castanyer gros de Can Cuc està considerat l'arbre més gruixut de tot Catalunya. A 1,3 metres d'alçada, el perímetre del tronc fa 11,8 metres. Si ens situem a la base del tronc, fa 20,7 metres. Té una alçada de 24 metres. A l'any 1960 sembla ser que un carboner s'hi va instal·lar a dintre d'aquest castanyer durant un període d'un any i mig. La veritat és que el dret s'hi cap força bé i com que l'arbre és tan gros hi ha un espai considerable en el que hi caben més d'una persona còmodament. El camí cap al pantà de Vallforners es fa per una pista en molt bon estat que va pel costat del torrent o sot de la Baga d'en Cuc. És un sector molt bonic, la llàstima és que baixa poca aigua a causa de la sequera. La mostra més clara d'aquesta profunda sequera que estem patint és el lamentable estat en què està el pantà de Vallforners, que està pràcticament sense aigua. Aquesta ruta es pot fer d'anada i tornada. Si es fa des de l'aparcament que hi ha a tocar del pantà de Vallforners són uns 9 quilòmetres i 450 metres de desnivell. Si es fa des de Can Domènec són uns 11 quilòmetres i el desnivell pràcticament és el mateix.